Tenim aquí a Jaume Llomparch i demà dia 7 farà una conferència titulada La vida dels pollancins a l'Argentina a principis del segle XX. En què consistirà aquesta conferència? Bé, la conferència de demà serà damunt la vida dels pollancins a l'Argentina a principis del segle XX, per tant serà una conferència damunt tema migratori. L'he estructurada en 7 parts, on hi haurà una introducció, un apartat general que parlarà de la migració espanyola a l'Argentina a final del segle XIX i principis del segle XX. Llavors parlaré del paper de l'associacionisme de migrants, en aquest cas a l'Argentina. Llavors parlaré de les publicacions periòdiques de mallorquins residents a l'Argentina que realitzaven per explicar la seva situació allà. Llavors hi ha un apartat que parla damunt la publicació pollancina, el Pollancín, on hi ha la gran influència dels emigrants argentins per tenir notícies de Pollença i on els pollancins també podien donar a conèixer la seva situació en els seus compatriotes que viuen allà. La conferència en si se farà a través de la plataforma Zoom, que s'ha anat convidant a través d'un enllaç i la gent que s'hi vulgui connectar s'hi podrà connectar. Val a dir que hi haurà la participació a la intervenció de la presidenta de la Casa Balear de Rosario, Ana Maria Teresa Rossi Cerdà. Llavors hi haurà la presència d'un membre del govern balear, que si no vaig errat és el director general de Relacions Institucionals, l'intervenció d'un membre de la corporació municipal, que en aquest cas pareix ser que serà Ubalda, i llavors me donaran la paraula jo per poder desenvolupar la conferència. Val a dir que tal vegada la part més interessant és la part final, perquè parla més del tema local, fent referència a tot allò que són naixements, defuncions, matrimonis de descendents pollancins o de pollancins que se varen dur a terme a l'Argentina durant un període de 5 o 6 anys, i a part també poden conèixer quin tipus de professions desenvolupaven allà, una mica de quines eren les festes i celebracions que duien a terme i també un poquet la vida associativa que desenvolupaven a l'Argentina, sempre intentant conservar les arrels de Pollença, és a dir, dur-se en un bocinet de terra arrelada dins els arbres que se n'anaven cap a Argentina.